Finalment, la Il·lustració va promoure l'enciclopedisme com a forma de recollir tot el saber i coneixement de l'època i difondre les seves idees innovadores i crítiques sobre la societat d'antic règim de manera subtil. Diderot i d'Alembert van promoure l'elaboració de l'enciclopèdia, editada per fascicles entre 1751 i 1772 i que va acabar sent formada per 20 volums. L'enciclopèdia culminava la idea il·lustrada que el coneixement, les lletres, les arts i les ciències eren la base del progrés i la felicitat humana.